proporcionar intimitat als usuaris de la llar Pere Barnés quan fan ús de l'ordinador, fer que pintar sigui una activitat més còmoda amb un cavallet més lleuger o aconseguir una armilla amb butxaques suficients per portar els efectes personals importants. Aquests són alguns elements que han dissenyat alumnes de tercer grau de l'ISABA en una assignatura que acosta el disseny al vessant social. Crear una relación, unos vínculos entre los estudiantes y algún colectivo, algún proyecto que exista, trabajar de manera colaborativa para aplicar el diseño a las circunstancias, a las situaciones reales de este grupo, de este colectivo. Els articles els han dissenyat i fabricat una vintena d'alumnes de l'ISABA que asseguren que han après quelcom més que conceptes de disseny. És molt gratificant veure que el que estàs fent té un importància en altra gent i, bueno, sobretot tot el procés l'hem fet conjunt, tant amb treballadors, professors, gent externa que ens ha explicat el seu punt de vista i hem canviat també molt, doncs, la nostra visió, sobretot això, cap a bé. La col·laboració entre l'ISABA i la llar Pere Barnés es va produir en plena pandèmia. Això va obligar que durant 3 mesos els alumnes i els usuaris de la llar connectessin per videoconferència. Com una finestra d'aire fresc de l'exterior. Molts alumnes van venir aquí, com que sabien, per exemple, que un resident no tenia despertador i per això a vegades es despertava tard, i van dir, doncs portem un despertador. I això ja fa un clic aquí al resident. Els resultats de l'experiència han estat tan positius que tant Arrels Fundació com l'ISABA esperen continuar-la d'ara en endavant.